Garrinxades utòpiques. Avui parlarem de La quarta paret, d'en Sir Chalandon, traduït per Josep Alemany i publicat per Edicions de 1984. La guerra té la ciutat de Beirut arrasada, però entre les runes, en George intentarà complir la promesa que ha fet el seu gran amic Sam. Una promesa que sembla impossible d'aconseguir, aturar la guerra per unes hores. Per fer-ho, haurà de posar d'acord actors de les diferents faccions que combaten entre elles per representar una adaptació de l'obra de teatre Antígona. Hi hauran de participar palestins, drusos, maorites, catòlics, i haurà de ser representada en un antic cinema mig destruït de la ciutat. Serà capaç en George d'aconseguir aquesta proesa? Seran capaços els contendents d'aturar la seva rivalitat a mort per uns moments i que la pau sigui present en aquell camp neutral? La resposta ens la dona en Sir Chalandon amb contundència. Aquesta és una novel·la que ens farà viure la guerra des de dins, que ens farà travessar fronteres entre les runes en què els franctiradors i les pols de guàrdies es creuen en els camins i en els moments més inesperats. En George serà tirotejat, haurà d'amagar-se, haurà d'olorar i tastar la guerra amb tota la seva brutalitat. Aquesta és una novel·la ambientada en una guerra, però protagonitzada per algú que n'és aliè i que, per tant, en tindrà una visió relativament objectiva. El que passa, però, és que la guerra se'l menja. La brutalitat de la guerra s'empassa tot allò que toca i el protagonista no en podrà fugir i quedarà atrapat. La quarta paret és una d'aquestes novel·les que perduren en la ment del lector perquè es tracta d'una lectura impactant, que el transforma de tal manera que difícilment la pot esborrar. És un relat en què es palpa l'experiència viscuda pel seu autor, que va ser corresponsal de guerra durant 30 anys. T'apropa una realitat que sovint intentem obviar, però que existeix més a prop del que ens pensem.